Sabies que la meitat dels habitants de Catalunya viuen en municipis liderats per una alcaldessa, però, en canvi, les dones només encapçalen el 23% d'alcaldies de pobles i ciutats del país? El paper de la dona en tots els àmbits de la nostra societat ha anat creixent, no sense entrebancs, i l'àmbit públic no n'és una excepció. Des de les primeres eleccions municipals democràtiques del 1979, el número de regidores i alcaldesses no ha parat de créixer. Aquell any, només el 2,2% de les alcaldies eren encapçalades per dones, amb un total de 21 alcaldesses al país. Una xifra que el 1983 va baixar fins a 17 alcaldesses, situant-se en un 1,8% del total. Actualment, després de les eleccions municipals celebrades al maig de 2019, a Catalunya hi ha un 23% d'alcaldesses, unes 215, mentre que de regidores ja en són 3.578, un 44%. De forma territorial, es repeteix un patró en el sentit que la paritat és més propera quan més població té el municipi o comarca. La petjada de les dones als consistoris catalans segueix creixent i elles mateixes en destaquen la rellevància de portar una visió femenina a la política municipal. Jo crec que, sobretot, la dona té un punt de vista més social, més dialogant. Ens involucrem més en temes a nivell social, que jo crec que és un dels més importants en l'actualitat, doncs perquè tenim molta demanda a nivell social i hi ha moltes coses a millorar. I per això entenc que aquest punt de vista més social sigui important a l'hora d'estar dins un ajuntament. Sigui amb atenció a la gent gran, sigui amb atenció als infants. Crec que la posició de l'home és més de fortalesa i la dona és més de diàleg i d'implicació en temes socials. Potser les dones que hem estat en política sempre hem prioritzat abans que el ciment doncs els serveis. No tant un model econòmic i urbanístic estricte i dur, sinó que hem amabilitzat l'urbanisme, per exemple, i hem potenciat altres serveis que eren minoritaris. El municipalisme ha de promoure la igualtat entre homes i dones des de tots els àmbits que pugui. Ha de començar internament, promoguent les mateixes oportunitats en els llocs de treball a l'administració i de fugir una mica dels estereotips. Si ens fixem en els consells comarcals, només 10 dones encapçalen ens comarcals dels 41 que hi ha a Catalunya. On sí que es compleix la paritat, curiosament, és a les diputacions provincials. A Barcelona i Tarragona hi ha 2 dones de presidentes. Sens dubte, el municipalisme català cada vegada fa sentir més la seva veu femenina. Però encara falta un impuls. I entre totes, ho aconseguirem.